Doncs molt bon dia. Us donem la benvinguda a aquest acte que s'emmarca dins el Festival Ravals, que la Fundació Tot Raval realitza des de fa 20 anys. Moltes gràcies a totes les persones que us heu inscrit i que esteu participant aquí. Moltes gràcies als ponents per haver acceptat aquesta invitació de compartir aquestes mirades des de diferents angles del turisme, centrat en el tema de la proximitat. I sobretot moltes gràcies a la Filmoteca per haver-nos cedit aquest espai privilegiat per poder trobar-nos i per poder compartir. M'agradaria presentar-vos, encara que ho veieu aquí, no? Tots els ponents que ens acompanyen. Tenim l'Alberto Tarragó, que ell és coordinador de Migrant Tour, un projecte de Nexe, una cooperativa sense ànim de lucre i un projecte europeu molt interessant que us explicarà. La Júlia Betrian, que és la cap dels serveis educatius d'aquí de la Filmoteca. L'Ernest Canyada, que és fundador i coordinador d'Alba Sud, que és el centre d'investigació amb una mirada crítica del turisme i que promou el laboratori de turismes de proximitat. El Jesús Martín, aquí a la meva esquerra, que és cofundador i director de l'associació AETNIC. La Àgia Luna, d'un altre districte, que ve de Sants Montjuïc, de l'Artixoc, una organització que a través de les arts escèniques també promou temes socials i us explicarà una ruta molt interessant que estan portant a terme des de fa ja bastant de temps. I la Isabela Pintani, que és la codirectora de la Sala Fènix, un teatre de proximitat del Raval, que està també emmarcat dintre d'un dels programes que us explicarem avui, que és Autèntic Raval, que coordinem des de la Fundació, i que la Isabela, la veritat és que és nostra portavoz favorita, perquè sempre li agraïm moltíssim, perquè sempre està molt disponible per ajudar-nos i per col·laborar. Aquestes experiències que us presentarem aquí tenen un nexe en comú, que és el turisme de proximitat, que té una mirada, òbviament, centrada en l'ètica, la responsabilitat i la sostenibilitat a través de l'acció turística. I tenen un gran valor perquè no només és tema de proximitat, sinó que també és un turisme comunitari. Neix de la comunitat perquè la comunitat es benefici de l'activitat turística. És social perquè té uns preus que són socials, són preus molt assequibles. És inclusiu perquè hi ha molta diversitat d'actors que intervenen i és solidari perquè si nosaltres participem d'aquestes experiències, comprant-les i fent-les, estem contribuint a la tasca que fan aquestes entitats. Ara m'agradaria que breument expliquéssiu una miqueta més qui sou, qui és la vostra organització i també, resumidament, quina és l'experiència que aquí presentareu a modo de resumen. Però abans, com que teniu els noms aquí, com que tenim a l'expert, l'Ernest, que és doctor en geografia també i molt especialista en una mirada crítica del turisme que ens fa molta falta també per augmentar la nostra consciència respecte a aquests impactes negatius que no agraden a ningú i que es generen a vegades a través del turisme. M'agradaria, Ernest, que emmarquessis una mica què és turisme de proximitat, per què és l'alternativa que defenseu des del laboratori en el moment i context actual i que ens donis aquesta mirada crítica que vosaltres teniu i que ens doni llum, ens orienti i ens ajudi a entendre millor el sentit profund de turisme de proximitat. Gràcies, Pili. No sé donar-te les gràcies perquè és un repte això que em demanes i més en 5 minuts. Abans de tot destacar amb l'agraïment la capacitat que té la Pili de poder juntar gent tan diversa amb mirades diferents i amb la voluntat de que construïm coses juntes i junts. A veure, per anar ràpids, Alba Sud posem en marxa el laboratori de turismes de proximitat l'any passat en un context que pensem que és imprescindible repensar les dimensions des de les quals hem de transformar el turisme. Aquesta reflexió neix d'un punt de partida que vull portar també avui a la taula en aquest context. No podem pensar alternatives, solucions, turismes comunitaris, alternatius, el que vulguem dir-los,
sense tenir en compte context i ètica, sense entendre en quin context s'insereixen cadascuna d'aquestes alternatives i sense una perspectiva ètica que molt sovint oblidem, que en bona mesura en els estudis turístics hem fet una dissociació entre tres àmbits que no haurien d'haver estat mai separats, que són el de la gestió, l'anàlisi del context, la comprensió del context i la perspectiva ètica, que en el nostre cas vol dir per qui fem aquesta acció turística i en quines condicions està la gent en el seu territori que acull aquest turisme i les persones que duen a terme l'activitat. Per tant, la primera pregunta que crec que ens hauríem de fer és quin és el nostre context. Des de quin context estem parlant per poder pensar solucions o alternatives. Crec que el nostre context en aquests moments està marcat per 4 grans dimensions. Quan parlem de Barcelona, de la nostra ciutat, la primera i òbvia és el procés de turistificació que hem viscut, que s'inicia d'una manera molt clara des del 92, però a partir de la crisi global del capitalisme el 2008 es produeix una gran dinàmica de creixement de l'activitat turística que comporta activitat econòmica, que comporta llocs de treball, però també enormes processos de precarització laboral, dinàmiques de despossessió, encariment dels preus de l'habitatge i del cost de la vida en general. És a dir, una dinàmica de despossessió amb molt poc retorn social. La segona són les dificultats. La segona dimensió que hem de tenir en compte en aquest context són les creixents dificultats econòmiques que té cada cop més gent en un context de crisi que s'agreuja i que ens poden venir moments molt durs. El tercer és un territori, una ciutat amb una enorme vulnerabilitat, marcada pel seu model d'especialització turística, per una enorme vulnerabilitat davant de dinàmiques que tenen a veure amb la crisi climàtica, amb la crisi energètica, amb l'encariment dels combustibles fòssils, amb els conflictes geopolítics. És a dir, el nostre model basat en una creixent dependència de l'activitat turística internacional ens porta a situacions d'enorme vulnerabilitat sobre factors que no podem controlar. I el quart element de context que voldria destacar és també la creixent dificultat d'accés a les activitats d'oci, recreació i turisme d'una part important de la nostra població. És a dir, part de la crisi també té a veure amb les dificultats que té i que tindrà en els propers temps molta gent de poder accedir no només a una ocupació digna, sinó també a espais de recreació, d'oci i de turisme. I aquí estic fent un joc, que és juntar aquests tres conceptes, sortint de la definició canònica de turisme, perquè ja no ens serveix, i començant a parlar junt d'oci, entreteniment i turisme. I la dificultat d'accés que té cada cop més gent de poder accedir a aquests espais que també són essencials per la vida de les persones. En aquest context, les solucions crec que s'han d'orientar a fer créixer una oferta local, construïda localment i pensada també per necessitats de la majoria de la gent. Que aquesta construcció no la podem fer reforçant el mateix context que ens ha portat a aquesta situació. És a dir, no podem seguir perpetuant, encara que li donem voluntat, li donem maquillatges o li donem que ens ho creiem, no podem fer això si seguim aprofundint amb la via que ens ha portat a aquesta situació. Per tant, necessitem una política pública decidida que redueixi les dinàmiques de creixent turistificació, i això passa per reduir radicalment promoció turística internacional, passa pel control de les capacitats d'allotjament i passa també pel control d'accessos, ports i aeroports. I per altra banda, desenvolupar una activitat turística que posin al centre les necessitats de la majoria de la població que vivim aquí. No pot ser, i obro parèntesis, que el nostre Ajuntament no tingui una política pública pensada en termes turístics per la pròpia població de Barcelona, és a dir, només ens veu com a espais d'escenaris de recepció, i per tant necessitem pensar polítiques públiques que també vagin en la direcció de les necessitats que tenim la majoria de la gent que vivim en aquesta ciutat i a les seves rodalies. I això ho haurem de fer i ho haurem de reconstruir probablement a marxes forçades i en escenaris cada cop més difícils al voltant de la proximitat. L'escenari al qual estem abocat és que la situació turística es vegi cada cop, la situació turística internacional es vegi cada cop més dificultada, amb encariment de preus per totes bandes, per diferents dimensions, i que el que hem de reconstruir ho hem de reconstruir en termes locals, en termes de proximitat.
Nosaltres estem en una situació que en 2 hores, 3 hores, tenim 5 milions de persones. Tenim les condicions per poder-ho fer. Altres llocs ho tenen molt més complicat. Estic pensant en les Illes, en Balears o en Canàries. Nosaltres tenim un marc que ens permetria repensar la nostra dinàmica turística. I això significa que no podrem fer-ho probablement si seguim perpetuant el model actual que tenim. I per tant significa pensar en altres termes les polítiques turístiques. Per tant, la proximitat serà l'escenari en el qual es produirà la probable transformació de l'activitat turística i aquesta en si mateixa no és una solució. Ens contribueix a reduir petjada ecològica, ens redueix a reduir un munt de problemes, però al mateix moment serà i és ja un espai en disputa, un espai en confrontació en diverses formes d'entendre l'activitat turística, per qui la fem i a qui beneficia i en quines condicions es du a terme. Crec, per tant, que aquest és l'escenari en el qual ens veiem abocats i com més triguem a posar-hi solucions i a posar-nos a treballar, més complicat serà, perquè les properes crisis ens enganxarà amb molta menys capacitat de protecció social i amb capacitat de fer front a les situacions a les quals ens estem veient abocats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ernest. M'agrada molt la presentació que has fet i sobretot perquè les experiències que estan aquí ara mateix justament materialitzen una de les solucions que tu proposes, que és el de crear aquesta oferta de proximitat amb la participació o que neixi de les comunitats. Sabem que són experiències que és molt difícil que siguin sostenibles en el temps, i ja ens ho han dit per activa i per passiva, i ho sabem lo difícil que és. La Gia ja porta un temps també intentant, no? I ara ho explicarà millor que jo, però d'alguna manera hem d'anar orientant aquest turisme de proximitat com una alternativa on nosaltres també tinguem aquestes preferències i aquesta consciència de que el turisme de proximitat és una de les solucions. Amb el suport també dels ens públics, lògicament, no? En aquest cas, perquè aïlladament, no? També la cosa de fer l'autèntic raval d'agrupar, perquè sols no anem enlloc. Cada una de les nostres experiències sols no anem enlloc, ens hem d'ajuntar. Gràcies. Doncs ara m'agradaria que el Jesús expliqués una miqueta a Ètnic i també el vostre projecte de xarxa de turisme responsable de Barcelona, quan vulguis. Fantàstic. Bueno, gràcies, Pil, i a tots vosaltres per ser aquí. Jo vinc representant l'entitat, a l'associació Ètnic. Nosaltres som una entitat localitzada aquí a Barcelona i al final la nostra missió és promoure i difondre iniciatives basades en els criteris del turisme responsable i sostenible. Entenem que en aquest cas el que ens interessa és que el turisme sigui una eina de desenvolupament local i que puguem minimitzar al màxim els impactes negatius que genera. Llavors, seguint una mica la línia del discurs del company de l'Ernest, i amb aquesta clara necessitat que tenim actual de repensar el model turístic per tota una sèrie de reptes globals que estan més a prop o que són més imminents del que pensem, parlem de transició ecològica, energètica, tota una sèrie de detonants que faran no repensar sinó transformar l'activitat turística tal com l'entenem actualment. Nosaltres des d'Ètnic, en la nostra petita aportació en el marc d'intentar promoure un model turístic que sigui més responsable i més alineat amb les necessitats reals de les persones, hem generat un projecte que es diu la xarxa de turisme responsable. I aquesta xarxa de turisme responsable no és més que tot un procés d'identificació d'iniciatives vinculades o no a l'activitat turística de manera formal, però que d'alguna manera estan vinculades amb valors i amb criteris d'economia social i solidària. Llavors, el que volíem nosaltres és apropar l'activitat turística a tot aquest teixit associatiu, comercial, patrimonial, entenent també les limitacions o els conflictes territorials. És a dir, no és el mateix parlar de Barcelona que parlar de l'Urgell. Vull dir, és veritat que Barcelona és una ciutat que està altament turistitzada i que per tant incorporar més volum, més oferta, més producte, si ho fem ho hem de fer amb uns criteris molt concrets i sabent el que ens estem atenent, però no és el mateix quan parlem de territori català que està en un àmbit rural, on el turisme pot tindre una eina de dinamització econòmica, de posada en valor. Doncs la nostra mirada era de quina manera podem acompanyar totes les iniciatives que tenen un interès en poder dissenyar una proposta d'experiència d'activitat, que per tant sigui un producte turístic, però que estigui vinculada amb criteris d'economia social. Quan diem economia social diem tota una sèrie de criteris que fan referència a
les necessitats de les persones, de les comunitats, les necessitats en aquest context a nivell de medi ambient, la voluntat de generar espais de cooperació, no? O sigui, que no sigui només un producte en si, sinó que aquesta xarxa tingui la possibilitat de generar espais on d'alguna manera es promogui la bona governança. Llavors, això és un projecte que nosaltres vam començar amb una fase pilot al Poble Nou, que evidentment té un procés d'identificació a través del qual identifiquem potencials entitats, no?, que poden oferir aquest tipus de proposta. I la idea, com repetia, és que al final la proposta que estan oferint no posi en entredit o no posi en compromís l'activitat comercial o productiva que tenen i que el turisme sigui una línia, és a dir, sortir una mica d'aquesta mirada del monocultiu i sinó intentar que el turisme els atravessi i els hi ofereixi una mirada alternativa per sensibilitzar, per posar de relleu què estan fent, per donar a conèixer, no? O sigui, una miqueta és una xarxa d'entitats que puguin oferir una proposta en clau turística i que aquesta proposta els ajudi a sensibilitzar, a donar-se a conèixer, no? Per tant, el projecte de la xarxa no és més que una articulació. El que estem intentant nosaltres és a través d'aquest procés d'identificar, enfortir, perquè el que fem nosaltres és que, clar, el que ens hem donat compte és que hi ha un munt d'entitats al territori que tenen pràctiques supersingulars, innovadores, interessants, però no tenen els coneixements o la capacitat perquè això primer articular-ho amb una proposta turística i després donar-li la difusió o l'acompanyament que necessita perquè això acabi arribant als usuaris i usuàries. Llavors, després d'aquest enfortiment, el que d'alguna manera estem plantejant al marc de la xarxa, havent fet un testeig i validació del producte, no? És a dir, que hi hagi com un procés d'identificació, d'enfortiment, de capacitació i un testeig per estar segurs de que d'alguna manera la proposta que estem oferint a la ciutadania és potent, és interessant. Després hi ha una voluntat de comercialització, no? Llavors, tot aquest procés que engega des del territori i acaba amb un catàleg, diguéssim, comercial de propostes turístiques basades en criteris d'economia social, el que a nosaltres ens ajuda és a promoure un model alternatiu. Un model alternatiu basat, com deia, en criteris d'economia social i dirigit a un públic local, perquè el que entenem és que, de fet, o sigui, no cal, no? Això que dèiem abans, totes aquestes lògiques o totes aquestes situacions que ens vindran sobrevingudes, el que volem és intentar una mica canviar aquests hàbits de consum turístic, és a dir, intentar exemplificar que no cal marxar molts quilòmetres per descobrir realitats interessants, no? I que ja ens poden donar una mirada alternativa del territori. Llavors nosaltres a la xarxa al final el claim que li vam posar és això, no? És a dir, experiències per redescobrir el territori. I és aquesta proposta que nosaltres pensem que a nivell, diguéssim, sectorial és imprescindible, perquè sí que hi ha moltes experiències petites, jo crec que moltes estan aquí, hi ha moltes altres pel territori català, i la necessitat que hi ha, o unes de les que nosaltres hem identificat, és arribar a articular, generar espais que ens permetin construir aquests espais de diàleg, de gestió interna, no? De definir quins límits, quins no, i després també generar una capacitat comercial que sigui potent i que pugui donar una mica aquest tret de sortida a totes aquestes experiències, no? Que els hi pugui donar visibilitat en el context d'un model que està molt emmarcat o molt encarat, això que dèiem, no? Una dependència cap al sector, cap al turisme internacional, amb un model basat en el monocultiu, és a dir, de quina manera podem començar a transformar això amb criteris d'economia social. I per acabar també això, no? Dir que per nosaltres l'àmbit de l'economia social és un exemple perquè d'alguna manera és un àmbit que ja incorpora aquesta mirada crítica i que té una sèrie de criteris que ens permeten posar de relleu, o sigui, poder treballar en aquesta transformació que estem dient, no? I abans que aquests canvis ens arribin i ens haguem diguéssim, d'acomodar, d'adaptar d'una manera brusca, el que pensem que és interessant i coherent és que puguem començar a articular aquesta proposta i puguem començar a agafar exemples, no? Des de l'àmbit de l'economia social per promoure, no? aquest canvi de model turístic. Llavors, convidar-vos a visitar la xarxa. La xarxa és un projecte que va néixer el 2020 i que tenim molt recorregut per fer. De fet, ara mateix estem presents a Barcelona i a la resta de Catalunya en 5 vegueries concretes, no? I l'objectiu és un projecte, ja et dic, de treball en xarxa, de promoció d'aquestes iniciatives del territori per introduir el turisme des d'una altra mirada, no? I jo crec que aquí tanco la... Moltes gràcies, Jesús. Doncs ara m'agradaria donar la paraula a la Júlia Betrián, coordinadora de serveis educatius d'aquí de la Filmoteca,
que ens explicarà també una ruta, una filmoruta, que van crear aquí al Raval amb motiu del 10è aniversari de la Filmoteca. Molt bé, moltes gràcies i també benvingudes a la Filmoteca. Si és la primera vegada que veniu, doncs també està bé perquè conegueu les sales, que com sabeu són públiques, és a dir, aquest és un equipament públic que intentem també des de serveis educatius que la gent del barri i la gent de Barcelona en faci un ús el més extens possible. I bé, aquest projecte en concret, la Filmoruta, parteix d'aquesta visió d'aquest equip de serveis educatius, que som 2 persones, l'Anna Camps i jo, d'intentar que l'edifici no sigui un espai totalment impermeable a allò que passa al seu voltant, sinó que allò que passen dintre de les sales doncs, també pugui anar a fora i el que passa a fora també pugui entrar aquí. No? La sessió d'avui n'és un exemple, però aquesta tarda tenim una projecció a la Rambla en el marc del Festival Ravals, i intentar formar part d'aquests espais de participació del barri i anar obrint la Filmoteca també a diferents àrees de treball també que passen aquí, doncs per nosaltres és molt important, per no dir la nostra prioritat com a serveis educatius. Què passa? Que fa 10 anys que la Filmoteca està en aquest barri i en aquest moment doncs, ens plantegem la pregunta, no? Quin tipus d'activitats podem oferir per celebrar i per posar en valor el fet que aquest edifici doncs, està en aquest barri concret. No? Una cosa que les persones que hi treballem doncs, no vam formar part de la decisió d'ubicar aquest espai aquí, sinó que això forma part també d'estratègies polítiques dels governs que en aquell moment decideixen on van els equipaments, on es col·loquen, quins carrers són propicis per enderrocar, i tot això doncs, al final arribes aquí a treballar i hi ha aquest element. No? Doncs, ja que disposem d'aquest espai aquí dintre del barri, amb les seves llums i amb les seves sombres, doncs intentem fer-ne un espai el més accessible possible, el més atractiu i també el més just per tots i totes. Aleshores, en aquests 10 anys, una de les propostes que sorgeix és primer recuperar una primera exposició que es va fer quan la Filmoteca va obrir aquí al barri, que tenim una sala d'exposicions que heu vist quan baixàvem, en la qual es parlava de pel·lícules que passen al barri del Raval, no? I es va fer també un cicle al voltant de pel·lícules que passen aquí. El Raval és un barri, com sabeu, molt representat, no? Sobrerepresentat quasi bé, per l'art, per el cinema en concret. Hi ha una enorme filmografia que passa aquí al Raval, també té una història d'uns cinemes, és a dir, era un barri juntament amb el Paral·lel on tota l'activitat d'espectacles, cinematogràfica, artística, etc. Hi havia una gran concentració d'això, i a partir d'aquí ens plantegem no només repassar aquesta filmografia i prou, sinó pensar com els temes que ocupen a les persones que viuen en aquest barri han estat representats en el cinema, no? I altres possibles també representacions o reflexions al voltant dels temes que ocupen realment a les persones que viuen, que evidentment no els hem pogut tractar tots, que són molts, però sí que n'hi ha uns que coincidireu i que tenen en comú també en altres barris de Barcelona on hi ha un fort procés gentrificador, que estan a prop del centre, etc., que són començant per la qüestió de l'emergència habitacional, però també l'estigmatització, l'ús de l'espai públic als carrers i places, la salut comunitària, que aquí també té un paper important, i d'alguna manera també la memòria, no? de les sales de cinema i de la memòria històrica, no? d'aquest barri amb les seves transformacions. Aleshores nosaltres el que vam fer com a equip, perquè això ara parlo com a serveis educatius, però va ser un treball dels diferents equips de la Filmoteca, des d'exposicions fins a programació i comunicació, vam contactar amb una cooperativa que és la Laberintha, que avui no han pogut venir, però que hagués estat bé que ells també haguessin pogut explicar el seu projecte i com van concebir amb nosaltres com van concebre el mapa. I la Laberintha és una cooperativa que està ubicada al barri del Raval, la porten el Ricardo Perezita i la Leila Dworkin,
I ells dos el que van fer va ser, d'alguna manera, anar a buscar, i ells tenen vincle com a cooperativa amb una sèrie d'entitats i de veïns i veïnes del barri, tant alguns més formals, altres més informals, i generar 5 punts en un mapa a partir de 5 pel·lícules que es poden veure quan un té el mapa. Ara us explico el funcionament del mapa. Llavors aquesta idea és molt interessant perquè d'alguna manera la veu dels veïns i veïnes dialoga amb peces de la cinematografia catalana i local. Què passa? Que no només és us entrevistem, guardem el vostre testimoni, veiem quins temes us preocupen i marxem, sinó que el que vam intentar és que aquesta relació tingués algun retorn també. Llavors vam fer un treball, tant des de serveis educatius com amb el Ricardo i la Leila, per parlar amb la gent gran del barri, estem fent trobades, és a dir, ha permès també, quan parlem de mediació educativa, tant l'Anna com jo sempre el que comentem és la mediació educativa no només és per transformar, o sigui que la cultura transformi l'entorn, sinó que l'entorn també pugui transformar la institució, d'alguna manera, i amb aquest mapa creiem que hem arribat a aquest punt, i el tema de la sostenibilitat i l'autonomia, doncs el que ens plantejàvem era un mapa físic, és a dir, un mapa, com els que veiem tan sovint aquí a prop del Raval, un mapa amb 5 punts, que per darrere és un pòster amb una imatge del nostre arxiu també de biblioteca, de la pel·lícula Ocaña, de Ventura Pons. Aleshores, la persona que arriba en aquest mapa pot fer autònomament aquests 5 punts i a través d'uns QRs pot escoltar els àudios on la persona entrevistada del barri explica què pensa sobre el tema que la pel·lícula proposa i també es poden veure els fragments de les pel·lícules. Tot això amb una vocació tant física, és a dir, que tant físicament la persona es pugui moure pels 5 punts i anar-los fent, com també digital, de dir, mira, no recordava aquesta plaça però ja hi aniré, etc. Aleshores, molt important remarcar, i amb això ja acabo, la qüestió de les persones que van fer possible aquest mapa, que bàsicament són persones, per exemple, en el tema de la salut comunitària, al CAP Raval Nord, amb el Marcelo, que és un infermer del CAP Raval Nord, Felipa Translocura, que és una artista, cantant i infermera també trans que viu aquí al barri, els casals municipals de la gent gran que sentim en una de les parades, i la Dipti Niroula, que és una estudiant de l'Institut Terradell. És a dir, tenim com 5 visions molt diverses que interlocuten o parlen amb diferents pel·lícules que també són molt diverses, des de la pel·lícula de la Mònica del Raval, que és un documental dels anys 2000, fins a Apartado de Correos 1001, que és una pel·lícula dels anys 50, i altres pel·lícules que podeu veure si seguiu la ruta. Aleshores, la idea és que la gent pugui utilitzar aquest mapa de manera autònoma, però també com a filmoteca aprofitar l'excusa del mapa i anar generant activitats al voltant, des de fer rutes guiades a instituts, professorat, casals de gent gran, etc., com a altres persones. L'hem traduït al català i al castellà i a l'anglès, també per una qüestió d'accessibilitat, i sí que mai ens hem plantejat la qüestió del turisme de fora, no sé si hi ha un turisme que no sigui de fora, però bueno, del turisme, però sí que des de comunicació i així amb l'equip sí que ho hem parlat moltes vegades, de dir també la filmoteca com un espai de visita per un tipus de persona interessada en aspectes culturals, cinematogràfics i en filmoteques per tot el món. Llavors, per què no algú que visita la filmoteca també pot entendre en quin barri està ubicada aquesta filmoteca, que no és el mateix que estigués en un altre barri, doncs està al barri del Raval, i això també ho vincula d'alguna manera. Molt bé, Júlia, moltes gràcies. Realment el vincle, de buscar aquest vincle amb una entitat del Raval per fer alguna cosa significatiu que us apropi més i que us connecti més amb el barri, aquesta iniciativa que us convidem a conèixer. Doncs ara m'agradaria que la Gia Luna, la directora d'Artixoc, us expliqui una mica el projecte i la seva oferta de proximitat i comunitària, que és el viatge a la botiga de l'àvia, a Gia. Si pot ser 3 minuts, millor que 5, ja t'ho he dit, perquè és que tenim que tenir temps de col·loqui i de tot. Gràcies. No et preocupis. Baixeu el micro i ja està. Vale.
Doncs, a veure, la botiga de l'àvia. Viatge a la botiga de l'àvia són 2 rutes que va començar en el pitjor any que podia començar, que era el 2020. És fruit de que Artishock, l'entitat que ho organitza, es va posar molt capficada en temes d'història local al barri de Sants i de la Bordeta, principalment a la Bordeta, i ens vam adonar compte que el comerç havia desaparegut d'una de les carreteres principals que eren de Barcelona, de l'accés a Barcelona des de la part sud. No? I bueno, nosaltres som de la Bordeta i al buscar, havíem fet un projecte de teatre que ens va canviar com moltíssim sobre història i de la fàbrica de Can Batlló, i llavors vam començar a buscar qui podia aixoplugar algun tema sobre comerç, perquè ens preocupava moltíssim la desaparició del comerç, com a tanta gent, i del comerç antic, evidentment. No? Llavors, vam anar a parar a l'Associació de Comerciants de Creu Coberta, que és molt potent en muntar projectes i dinamitzar el comerç, com altres associacions, i amb ells es va pactar de fer alguna cosa conjunt que des del nostre punt de vista havia de ser teatralitzat, i ens vam trobar amb la pandèmia, ens havien donat la subvenció, ho havíem de fer, i llavors amb la Pili ens vam conèixer justament per tots aquests temes de preocupació pandèmics, i ella estava allà a Sants Montjuïc. Llavors vam sortir al carrer amb una ruta que pretenia aproximar el comerç a la gent, que fer-ho d'una forma molt amena i fins i tot divertida. Tenim les nostres preocupacions de que creiem que el teatre ha de ser com que atregui la gent, no pas que la tiri enrere, o sigui, que sigui una eina perquè les persones s'ho passin bé, es diverteixin, es trobin les generacions diferents, perquè en aquest cas es recuperi memòria, no? Que és comercial, i d'aquí ens hem aproximat al turisme, però vull dir que la nostra arribada en el món del turisme, com diu el Jesús, ha sigut totalment novata, i no és que intentéssim fer un projecte de turisme, però ens hi vam trobar de peus. Llavors vam sortir al carrer, fins i tot en aquell moment super excepcional, no podíem quasi bé ni parlar amb els comerços, no? Podeu comptar, era el juliol d'allà, i al final ho vam fer i vam muntar una estructura de ruta, de sortida al carrer, que va agradar molt a la gent, que la gent es va anar apuntant, sobretot era gent del mateix barri al principi, després ja hi ha anat venint gent de més enllà, que són sortides en les que hi ha 3 actors, un d'ells és més especialista en història, que se li poden fer preguntes, i els altres també fins i tot nosaltres mateixos ens vam vestir, perquè no hi havia temps de fer càstings i anar buscant gent online o no sé com. Ens vam provar nosaltres els vestits i apa. Vam fer una ruta que va agradar molt perquè era modernista, que això és un atractiu, pensem que ha de ser vistós, bonic. Quan vam fer l'avaluació els mateixos comerciants deien més, aquí ha d'haver-hi músics i ha d'haver-hi una carrossa. I jo dic, bueno, vale. A veure, que a la gent li fa gràcia, es fan degustacions, els comerços ja ens acullen d'una altra manera, que al principi estava tothom molt espantat de tot. Es fan degustacions, es teatralitza, s'explica i es conversa amb la persona, el visitant, ens ensenyen ells més a nosaltres que nosaltres a ells, perquè hi ha gent que coneix, té molta història al cap, afegim les seves històries a la ruta, hi ha interacció, això és molt important, hi ha interacció amb el comerciant, per tant aquell comerciant que és més extrovertit, clar, no tots ho són, té una aturada, explica. S'han fet fins i tot rutes amb escoles, que hem generat una petita part que es diu la petita botiga de l'àvia. Com voy de tiempo? Vale. Llavors, es fan 2 rutes, hi ha una ruta que és des de la plaça Espanya fins a la plaça de Sants, tenim molt de comerç viu encara, nosaltres expliquem tant el comerç que s'ha perdut, o una mica la història que no es veu, com el que existeix, i del pessimisme hem passat una mica cap al realisme optimista. No tot està perdut. I l'altra ruta és des del Mercat de Sants fins pràcticament a les portes de les Corts. Tenim de tot.
tenim coses brutals. Tenim un museu d'òptica que està en fase de construcció pels mateixos propietaris. Tenim cotxes antics per un mecànic, m'és igual al minut. Tenim els mercats que són bestials, que tenen projectes superinnovadors, forns al·lucinants, amb uns productes increïbles. No? Hi ha una història, tenim un forn de terrissa amb un forn de més de 6 metres de diàmetre en un interior que si no entres no t'enteres. No? I hi ha molt, però clar, s'ha de tenir paciència, això que deia ella, trobar la manera de fer-ho sostenible, doncs ja ho veurem, però la nostra intenció és almenys mantenir-ho en el temps i esteu convidats, clar. Vale? Regalem una mica massa d'entrades, que no ho hauríem de fer. Moltes gràcies, Àgia. Realment aquí volem que conegueu totes aquestes experiències i que després les visqueu, perquè aquesta és la gràcia, i que sigueu ambaixadors d'aquestes experiències, perquè valen la pena, realment, totes elles. No? Doncs ara m'agradaria que l'Alberto Tarragó ens expliqui... Ai, estic passant la diapositiva, apagant el micro, perdó. Que l'Alberto Tarragó, que és coordinador de Migrantur, ens expliquis aquest projecte també, que val molt la pena. També. Primer de tot, agrair a Tot Raval per la invitació, per Nexes Interculturals, la cooperativa que impulsa Migrantur Barcelona. És un plaer estar avui amb tots vosaltres. Migrantur Barcelona és un projecte de turisme social i solidari que el que busca és formar persones migrants perquè siguin acompanyants interculturals. Els anomenem acompanyants interculturals perquè creiem que és important distingir-los dels guies turístics, ja que són persones migrants que el que fan és compartir la seva història, la seva cultura, i tot això per intentar canviar les narratives entorn a la migració i entorn al barri del Raval, perquè com ja sabeu, malauradament, el barri del Raval és un barri molt estigmatitzat, que moltes vegades es redueix a delinqüència, drogues, prostitució, però realment és un barri molt lluitador, molt resilient, i això és el que intentem mostrar als nostres tours. I doncs també que sobretot un col·lectiu molt invisibilitzat a la nostra societat, com és el col·lectiu migrant, siguin elles mateixes, que puguin expressar la seva cultura, la seva aportació. I és un itinerari que es fa al barri del Raval, d'una duració de 2 a 2 hores i mitja, on parem a diversos projectes emblemàtics del barri. Us faig un petit resum. Comencem davant de l'estàtua de Colón, perquè fem una reflexió sobre el neocolonialisme. Realment, si hem de ressignificar o no una escultura tan polèmica com l'estàtua de Colón. Després continuem per l'avinguda Drassanes i parem davant de l'Escola Oficial d'Idiomes i posem en rellevància com la ciutat de Barcelona hi parla més de 300 llengües. És una riquesa enorme que moltes vegades no en som conscients. També parem a 2 projectes impulsats per persones migrants molt destacats al barri del Raval, que són l'Àgora Juan Andrés Benítez, on és un solar ocupat, on hi ha un munt de col·lectius migrants que es reuneixen allà i que realment es fa una tasca cultural i social molt important. I parem també a la tenda del sindicat Otom Manta, on ells diuen que fan roba legal feta per gent il·legal, que és un projecte impulsat per persones senegaleses molt interessant. I el bonic i especial de cada tour és que al final, depenent de la persona o de l'acompanyant intercultural que et toqui, t'explicaran, no sé, tenim a la Carina, per exemple, que serà la persona que dinamitzarà el tour d'aquest diumenge, que va patir tracte d'explotació sexual i parla de la tracta. La veritat és que sempre quan fas el tour amb ella se't posa la pell de gallina. Després tenim a la Mali, que és una noia mexicana, que és experta en drets humans i et parla sobre el tema més enllà de totes les temàtiques, sobre l'assassinat continu d'activistes mexicans, o l'Emi, que és psicòleg i que malauradament pel racisme institucional no pot exercir com a tal. Una de les coses també que voldria destacar de Migrantur és que no només és un projecte aquí a la ciutat de Barcelona, sinó que és un projecte europeu que està present a més de 30 ciutats i pobles d'Europa, i parla una miqueta de l'ambició de la grandària del projecte. I res, crec que em queda una miqueta més. Res, dos frases més. Dir-vos que aquest diumenge ja, malauradament, i afortunadament s'ha omplert ja el tour, però que evidentment esteu més que convidades a que pugueu viure aquesta experiència en primera persona
sobre la interculturalitat i la riquesa que tenim a la nostra ciutat i que al cap i a la fi també fem aquesta reflexió que tota la humanitat, no? Tenim aquest caràcter migrant, portem aquest ADN dintre nostre i parla molt bé de la diversitat que ha tingut al llarg de tota la seva història la seva ciutat de Barcelona i que és important que si realment volem construir un nou model de ciutat, doncs posem les persones amb el centre i que sigui la pròpia ciutadania que pugui gaudir, com deia l'Ernest, doncs, de tota aquesta oferta turística i d'oci, perquè la nostra idea no només és quedar-nos al barri del Raval, sinó que també ens volem ampliar altres barris com el nostre, on estem nosaltres, al Poble Sec, i que sigui doncs, això, un nou model de ciutat. Gràcies. Moltes gràcies, Alberto. I per últim, Sala Fènix, Isabel·la Pintani, que ens explicarà la Sala Fènix i també el projecte en el que participa Sala Fènix i altres entitats, que són el grup impulsor d'Auténtic Raval. Sí, gracias Pili por invitarme primero. Yo soy la Isabela de la Sala Fénix. La Sala Fénix es una sala de proximidad que está aquí en la calle Riareta. Sala de proximidad quiere decir de producto local, por un lado, y también cercana, porque son 50 localidades y todo lo que se ve muy de cerca. Así que somos 10 salas de proximidad en Barcelona y la Sala Fénix es una de ellas. Yo he notado que todos estos proyectos han nacido más o menos en 2020 y yo creo que no es casualidad, porque ha sido un momento en que todo el mundo se ha planteado la posibilidad de cambiar un poco las cosas. Era un momento en que todos se preguntaban, ¿realmente queremos volver como antes o queremos aprovechar el momento para cambiar algo? Y entonces yo en ese momento, cuando recibí el mail de la Noelia diciendo, mira, tenemos en la mesa este proyecto, es un proyecto de turismo sostenible en el Raval, de entidades que tengan un valor social. Yo me he apuntado porque para mí era una oportunidad de conocer otras entidades, de hacer red, de salir de un momento difícil y de salir de un momento difícil con algo que nos ayudase entre todos y que pudiese darle más valor al territorio donde estábamos. Así que empezamos a juntarnos en 2020 entre todos y empezamos a construir el proyecto juntos, porque el mismo nombre es un nombre que hemos pensado entre todos, y Auténtic Raval es porque quiere reflejar la autenticidad de un barrio, la autenticidad de un territorio y la autenticidad de unas experiencias que son las de verdad que un turista viene a vivir aquí. No son productos creados a medida para el turista, sino que el turista es el invitado que viene a conocer nuestra vida, nuestro territorio. Así que nosotros comenzamos desde este punto de vista, de la autenticidad y del valor social que nuestras entidades tenían en común. Las entidades que comienzan el proyecto en 2020 son la Asociación Carabutzí, con el Ecomuseo Gitano que está aquí en Calle de la Sera, que ofrece una experiencia que se llama Rumba a la Rumba y la Memoria Gitana, la experiencia del Chino Arrabal, de la Asociación Interacció, que es una ruta histórica, urbanística y antropológica por las calles de Raval, la experiencia de la Sala Fénix, que es una experiencia teatral. Desde la Sala Fénix estamos convencidos que el producto, que no me gusta llamarlo producto, pero que lo es, cultural, es algo que puede interesar a un turista también, y entendiendo turista no solo como turista que viene de afuera, sino también un turista que viene de otros entornos, otros barrios, incluso otras ciudades, y pueden venir y pueden estar interesados al consumo cultural. Y lo que nos cuenta de Raval, del Javier Alegría, el director del periódico de Raval, ¿quién mejor de él para contarnos las historias de Raval? El Javier Alegría lo conocemos todos y es una persona que cada mes camina por cada local de Raval, entrega los periódicos y habla con todo el mundo. Entonces es una persona que realmente es totalmente consciente, tiene el control, por decir, de lo que pasa en el barrio. Así que me imagino que si una persona realmente quiere conocer las historias de Raval de primera mano, pues el Javier Alegría es la persona.
Tenemos la suerte que este año se ha sumado también Migrant Tour con nosotros y también Ravalópolis, que es una app barra guía especializada en actividades en el Raval. Esto es prácticamente todo, me parece que no me olvido de... Bueno, la primicia del vídeo. Ah, sí. Y hoy presentamos el vídeo, justamente, la presentación de Autèntic Raval. Aquí lo tenéis. Un vídeo una mica per donar a conèixer tot el que us ha explicat la Isabela, un vídeo que hem fet entre tots. A veure si lo sé poner. A veure. Se m'ha desaparegut la... Et presentem Autèntic Raval, un conjunt d'experiències turístiques amb valor social. Aquí, al barri del Raval, ofertes per a entitats socials i culturals del territori, per emocionar-te i conèixer el veritable Raval. Vols conèixer l'autèntica Barcelona gitana? Vine a l'Ecomuseu Gitano de Barcelona i coneixeràs la rumba catalana i un vermut. ¿Cómo es posible que en un barrio de 1 kilómetro cuadrado convivan 45 nacionalidades distintas y no haya un solo conflicto intercultural? Todo esto y otras claves para comprender el barrio más especial de Barcelona lo podrás descubrir charlando conmigo en Lo que no se cuenta del Raval. Reserva la experiencia de una emoción a prop y contribuirás a financiar la creación local y el teatro inclusivo en el Raval. Amb la pluralitat de persones que habiten al Raval ens fan veure tota la seva força, tota la seva història. El Raval és un barri obert i divers i aquesta realitat és la que volem mostrar amb la ruta. Reserva experiències a Autèntic Raval. Contribueix a la tasca social de les nostres entitats. Coneix, respecta i gaudeix del Raval com mai ho havies viscut abans. Que te cantan y te bailan músicas de todo el mundo, ya que yo a mí me gustaba verlos bailando con ganas, gente de todos los colores, pero qué buena la música. Bueno, pues la idea d'aquest... Gràcies. La veritat és que sembla mentira, però tot és un esforç tan gran que per això és tan difícil, no? Que això realment tingui una continuïtat en el temps, que esperem que sí, i per això necessitem la complicitat de tots els actors, jo crec, no? I del sector públic especialment, perquè això realment sigui una realitat. Us hem de dir que aquí teníem lo de la ruta de la tapa i no sé per què no està, però la ruta de la tapa també, i la part gastronòmica també la tenim molt en compte dintre del que és el paraigües d'Autèntic Raval, donant suport a l'oferta gastronòmica de la gran diversitat de restaurants que hi ha, i gràcies als eixos comercials, que també heu vist que estan en el vídeo, que són els que també ens fan de pont i ens ajuden, per poder contribuir també a que els restaurants es beneficiïn de les persones. Jo diria el turisme entès com en paraula gran, no? Tothom que no viu al Raval, de fet, és un turista visitant del Raval. El Raval és dels que viuen al Raval i una mica dels que treballem al Raval, però sobretot és dels que hi viuen. Per tant, tots els altres es pot dir la paraula gran turisme o visitant. El que nosaltres volem promocionar aquí, que és la dificultat, és que la pròpia gent de Catalunya, de Barcelona, d'Espanya, de França, la gent de prop, doncs prefereixi fer experiències aquí, i això és un gran repte. Això és un gran repte, perquè ens costa moltíssim que la gent prefereixi això que anar-se'n a altres llocs. Llavors, aquest és el repte de la conscienciació que jo crec que ens toca a tots. Però bueno, jo soc la moderadora, ja m'estic començant a animar, perdoneu-me. Volia fer breument les preguntes, que la primera és 3 en 1, que és a quin públic us adreceu, bàsicament, com comercialitzeu les vostres experiències i quin és el valor social, que jo crec que ja ho heu explicat bastant, però quin és el valor social de la vostra experiència i una mica, si voleu, alguna d'aquestes preguntes o les 3 ràpidament, i per l'ordre que vulgueu, no cal que tots contesteu, el que us sentiu amb més ganes.
No miro a ningú. Vinga, Alberto. Nosaltres oferim les nostres rutes. Si voleu reservar una ruta és molt senzill, ens podeu escriure a migranttourbarcelona@gmail.com i en aquests moments, clar, no tenim la infraestructura per poder oferir tours cada setmana, sinó que treballem una miqueta doncs, per encàrrec, per així dir-ho. És a dir, si un grup particular ens ho demana, ho organitzem, o una escola. Ara, sobretot, el nostre públic és a nivell educatiu, és a dir, ens destinem a escoles, instituts, també a escoles internacionals, però també treballem amb els centres cívics, amb casals d'avis, i volem arribar a tota la ciutadania. És a dir, creiem que aquesta nova visió de Barcelona és per tota la ciutadania, tant la que visqui a Barcelona com la que vingui de fora i se n'adoni d'aquesta riquesa que en parlàvem. I també crec que és interessant, que és una de les línies que està treballant Autèntic Raval, buscar aquestes sinergies amb el sector turístic i com també podem treballar amb altres empreses que es dediquen al turisme per, entre tots i totes, construir aquesta nova forma de veure el turisme. Sí. No sé si aquestes preguntes els interessen amb ells o... Sí. No sé si mai us voleu posar a fer projectes d'aquest tipus, doncs... Nosaltres la promoció la fem... La que funciona, és molt... Quan la gent ve, doncs després queda entusiasmada, no és perquè sea a mi, però vull dir que la gent surt molt contenta i o bé vol fer la segona ruta o bé a la segona i vol fer la primera, i tenim l'estructura està muntada, cartells, una pàgina, o sigui, informació a la pàgina web, reserves a través de la pàgina web, tenim tot el telèfon, ja tenim fins i tot telèfon per fer reserves per WhatsApp, tenim merchandising, flipa, vull dir, en venem molt poques, però tenim merchandising, vull dir, donar l'aspecte professional és molt important, ja està, vull dir, això és l'important, i sobretot llavors en el nostre cas, sortides a repartir flyers vestits, que per vestir-te estàs com una horeta i reparteixes els flyers a tota pastilla i dius, madre de Dios, llavors, però funciona perquè és ser molt simpàtic, què us he de dir, vull dir, l'atractiu és aquest, és la proximitat, és el picar pedra un a un, és la gent que se'n va i que t'ha vist passejar pel carrer. Tenim una sort brutal, que és que la carretera de Sants està tallada els caps de setmana, llavors ens veu molta gent i això ja fa la seva pròpia promo i has d'anar tota l'estona amb el paperet, no? Vull dir, és molt rotllo turístic, no? Però aquí vas ja saps més o menys a qui li estàs entregant. Sí que la primera ruta, que és la que més es va treballar conscienzudament i després hi hem anat més al gra, es van fer àudios, perquè tenim un sistema d'àudios, a més de l'explicació, que la gent s'emporta fins a 30 punts d'interès al mòbil, 30 explicacions extres, a part de les que viuen i veuen. També es va traduir a diferents idiomes, i aquesta és la idea, vull dir, és explotació en cadena total. Jo una mica a nivell també d'aportació i seguint una mica la línia. Nosaltres al Mar de la Xarxa la idea és dirigir-nos sobretot al públic local, una mica trencant aquella idea que dèiem abans, no? I una mica arrel de pandèmia, sector turístic paralitzat, un munt d'infraestructures sense cap mena d'ús, comencem a replantejar el model, comencem a promoure, no? Un públic local. Per tant, per nosaltres és premissa indispensable al Mar de la Xarxa dirigir-nos a públic local i després també replantejar una miqueta el territori on es desenvolupa tot això, com dèiem abans, i buscar de quina manera aquest producte té sentit en el marc de l'espai, no? O sigui, com això cohabita, coexisteix amb les dinàmiques que hi ha en el territori. I canals, en el marc, nosaltres el que estem fent és treballar sobretot una estratègia de comercialització online, no? Que al final és una plataforma, és un marketplace, i treballar altres línies, potser més B2B en el marc d'escoles o altres equipaments, institucions que puguin estar interessades en aquest tipus d'experiències, no? Però una mica seria aquesta la proposta. Doncs, i una altra pregunta per aquí, no sé si voleu reservar-les per després o... Ens podem reservar per després, Victòria? Sí? Sí?
o és en relació a això? Si vols fes la pregunta. Sí, doncs fem-la. Sí, canviem una miqueta. Hola, bona tarda a tothom. Soc Victòria Silvestein, de la Cambra de Comerç de Barcelona, i juntament amb tots els meus companys que estan aquí a l'esquerra estem treballant un projecte a la ciutat de Barcelona en tema de sostenibilitat. Llavors, com que veig que alguns de vosaltres comenteu una mica la necessitat, diguéssim, de com contactar o d'intentar introduir, diguéssim, aquest turisme perquè pugui gaudir d'aquestes experiències, la meva pregunta és, vosaltres heu anat a picar la porta amb alguns operadors, és a dir, amb temes d'hotels, amb algunes, perquè puguin conèixer, és a dir, on té, o és més, perquè m'ha semblat a mi una mica pel que tu explicaves, per exemple, ara amb això de les rutes aquestes, que aquests flyers els reparteixes una mica, diguéssim, a la població local, no? Els que estan passejant, diguéssim, pel carrer, etc. Heu pensat com podríem aprofitar el tema del Biosphere per poder-vos donar a conèixer vosaltres les vostres experiències i els vostres productes? Que sapigueu que estem oberts i que justament estem organitzant un tema de tallers de destinació on la idea és justament sumar sinergies, no? I que podem, després si voleu en parlem 5 minuts, però podríem treballar per barris, a lo millor, diguéssim, amb diferents operadors, no? No dic que ara el 2022 perquè se'ns acaba i no tenim temps, però que el 2023 i poder donar a conèixer als operadors els vostres productes, em sap greu, els vostres productes, els vostres serveis, i que ells puguin fer de promoció i que puguin tenir aquesta informació en els seus establiments. Vull dir que si us serveix, a més d'una pregunta, si estaríeu dispostos a que us convoquéssim, diguéssim, alguns dies per parlar amb ells, busquem una forma, no sé, de que com avui heu fet aquí en aquesta jornada diferent, diguéssim, que us podeu presentar, que pugueu, i després que pugueu establir sinergies de poder treballar conjuntament. Si us sembla bé, aquesta era una mica la meva pregunta, si estaríeu interessats en això, i si és així, posem fil a l'agulla i busquem alguna possibilitat de fer-ho. Perdona, Merci. Sí, muchas gracias por tus palabras y realmente es un poco lo que se está buscando porque la sostenibilidad al final se encuentra de esta forma, buscando sinergia con el mundo empresarial, con las instituciones, porque si no, no hay sostenibilidad simplemente y estos proyectos no tienen futuro. Pero si encontramos empresas o instituciones que entienden que esto es un win-win y que vamos todos a la una y que es un modelo que todo el mundo gana, si acaba funcionando, pues ahí yo creo que todo el mundo salimos ganando y ese es el camino. Y entonces me parece estupendo lo que has dicho. Vale. D'això m'ha comentat en el marc d'Autèntic Raval, que és com el paraigües, perquè al final jo crec que les entitats per elles soles ho tenen molt difícil, no? Ha d'haver un paraigües. Autèntic Raval està obert a les entitats, algunes esteu aquí a participar i a promoure i a fer part del projecte. I sí que vam tenir un operador turístic i sí que ho difonem a l'ecosistema turístic del Raval, des de evidentment també les entitats, perquè les entitats tenen tota la part d'ocupació, tota la part d'acció social, que també estan connectades amb totes les empreses turístiques, i hem tingut a través d'una persona que ens ha col·laborat molt en el disseny d'Autèntic Raval, que és l'Àngel Díaz, d'Advanced Leisure Services, i ens va posar en contacte amb Get Your Guide. Get Your Guide, de forma gratuïta, ens penjava les experiències a la plataforma, amb tota la dificultat que suposa també el tema de l'idioma, el tema de tenir que gestionar alguna cosa, que encara que és un tema que és recurrent, perquè aquestes entitats ja tenen no creen les experiències expressament, sinó que ja fan unes experiències que nosaltres els ajudem a que tinguin valor, diríem, turístic, entès el nom turístic com el que estem dient, amb aquest valor social, no? Però estem allà. I després reproduïm el model que no és el turisme de proximitat. El que volem nosaltres és centrar-nos en el turisme de proximitat, però com que no podem canviar el món i el món està molt petit, molt global i molt interconnectat, hem d'anar fent petites passes. I ara va la segona pregunta i m'agradaria, Ernest,
que tu comencessis, que és el principal repte que tenim per davant perquè realment aquest turisme de proximitat sigui una realitat, no? Perquè realment la ciutadania ens conscienciem de que no podem no pensar en clau de proximitat. Després d'aquesta darrera pregunta que feies, Victòria, jo crec que el principal repte que tenim és qui som. Qui som com a sector? Què representem? Deixeu-me que expliqui una cosa sobre com funciona el turisme. De què viu el capital turístic? Viu fonamentalment de vendre una cosa que no és seva. Viu de vendre la ciutat. I això significa que ningú ve a un hotel per estar a una habitació. Ve perquè en aquella ciutat passen coses. Siguin negocis, sigui cultura, siguin platges, sigui el que sigui. I això què significa? Que hi ha una dinàmica constant de pressió del sector empresarial sobre les autoritats públiques per aconseguir recursos que adeqüin aquell entorn a les seves necessitats. 1. 2. De l'explotació laboral dels seus treballadors i les seves treballadores. Això significa aquest sector. Per tant, no podem respondre a aquesta pregunta sense canviar les regles del joc, sense tenir clar que no podem continuar turistificant aquesta ciutat en els termes que ho estem fent. I això significa posar l'accent en 3 grans qüestions. Promoció. S'ha d'acabar amb la promoció internacional. Ja estem prou. 2. S'ha de limitar la capacitat d'allotjament, i significa control de l'il·legalitat, però també un pla de decreixement. 3. Control dels accessos, que això significa limitar aeroport i port. I 4. Una mesura molt concreta. Si no es canvien les regles del joc, i significa com funciona, s'ha de tancar turisme a Barcelona. No pot ser que continuï funcionant sobre la base de que el sector públic posa els diners i el sector privat pren les decisions. Sense prendre aquestes mesures, el que estem fent des d'aquest sector alternatiu, social, sostenible, el que vulgueu dir, el que estem fent és preparar l'escenari. Estem creant l'escenari que permet vendre la ciutat. I som molt simpàtics, som molt atractius, serem molt entretinguts i formem part d'aquest social washing que necessita la ciutat. Per tant, o canviem les regles del joc, i ja n'hi ha prou, i hem de dir les coses en aquests foros i en tots, o canviem les regles del joc, o l'activitat turística així no pot continuar funcionant. I nosaltres, com a sector que pretenem fer coses diferents, no podem obviar les 2 dimensions que deia al principi, ètica i context. Aquesta ciutat no aguanta ja més. Necessitem diversificar la nostra economia. No pot ser que el sector estigui explotant a les seves treballadores com ho està fent. Sort en tenim en aquesta ciutat de la FAP, de la BTD, de les Kellys, de sindicats. Si no, estaríem molt pitjor del que estem. Per tant, nosaltres, com a sector que volem fer un turisme diferent, necessitem sumar-nos a tots aquests sectors per defensar una proposta en la qual el turisme tingui algun paper. El que no pot ser és que seguim reproduint les dinàmiques d'explotació, de despossessió i de pèrdua de la ciutat que estem fent. I el sector social, alternatiu, cooperatiu, no pot contribuir amb això creant nous escenaris atractius. Algú vol comentar de la taula reptes o respecte al que comentava l'Ernest? Joan, vols parlar? Sí, ara vinc. No, a veure, igual no em toca parlar, no? Però es diu normalment que qui calla otorga, no? Estic totalment en desacord amb el que acaba de dir l'Ernest Canyada, però total és total, de l'A a la Z. Llavors, com no em vull allargar, com ell té raó de fer-ho, perquè per això està a la taula, ens tenim que veure. A veure si em convences del que has dit, o a veure si et convenço jo del que has dit no és veritat. No s'ajusta a la realitat. Has fet un discurs molt demagògic que no s'ajusta a la realitat. I jo et vull explicar, i espero que estaràs encantat que ho intenti, i tu m'ho expliques a mi, perquè jo amb això estic disposat a convèncer-te o a deixar convèncer per tu, no? El que ens ha portat aquí per parlar del turisme de proximitat és un tema, i tu has anat amb un tema totalment
al marge del que és el turisme de proximitat. Però jo no estic d'acord, estàs equivocat. I jo crec que per desconeixement, o perquè tens unes idees sobre el que és el turisme i sobre les realitats d'aquesta ciutat i has dit coses, home, que m'han ofès personalment. Un home que ha sigut president de Turisme de Barcelona durant 25 anys ha tingut que escoltar el que tu has dit com si jo hagués comès un crimen fent el que he fet durant aquests 25 anys acompanyat. I després et dic una cosa i aquesta acabo. És mentira que els diners que s'utilitzen per a la promoció de la ciutat siguin tots públics. Això és mentira. I dir-ho és no conèixer la realitat. El món privat, el comerç, els hotels, els restaurants, col·laboren econòmicament amb Turisme de Barcelona des de fa molts anys. Però bueno, és apassionant el dia que tu i jo ens trobem mano a mano i no donem peu a que ens puguin escoltar perquè es pagaria el que no està escrit. Jo us ho proposo, perquè us estimo els dos, o sigui que podem fer un cafè els tres tranquil·lament. Agraeixo molt que cadascú té la seva mirada, perquè això va de mirades, i cadascú té la seva perspectiva, no? I aquí estem des del punt de vista de les reflexions, de sumar, de buscar solucions, i evidentment no canviarem les coses d'un dia per l'altre, perquè el turisme ha tingut una evolució, hem après amb la pandèmia, com deia la Isabela, i el tema de la precarització laboral no és un monopoli del turisme, desgraciadament, hi ha sectors encara més precaritzats i estem en una precarització global. Però jo, com que no soc ponent a la taula, m'he d'aguantar de dir qualsevol altra cosa. Però si algú més vol comentar... Només deixen que accepti aquest dinar que ens proposes. Super. Fem un dinar. Joan, els tres. L'únic que et demanaria és que, si vols que conversem, ens estalviem alguns adjectius. El desconeixement, la ignorància, la demagògia. Potser a partir d'aquí podem començar a escoltar-nos. Si consideres que el meu discurs és demagògic, diu mentides o falta la veritat, és difícil establir un diàleg. El problema és que hem sentit moltes vegades aquest discurs i hi ha vegades que hi ha gent que sembla que s'incomoda o que se sent malament perquè en espais oberts, públics, se sentin altres veus i altres espais. Jo crec que el meu discurs té a veure amb el turisme de proximitat, precisament perquè hem viscut massa temps sobre la base d'un model de desenvolupament turístic que no ha tingut en compte la proximitat. I si volem construir un model de desenvolupament turístic per les persones de la ciutat de Barcelona, necessitem transformar aquest model. I d'això va aquesta discussió. Aquesta discussió no està desorientada. El problema és que si pensem que podem afegir, que tot allò que afegim tot sona bé, tenim un problema. Perquè el problema ja el tenim a la ciutat. Per tant, el meu discurs no està fora de lloc. És el que ens creiem que ens toca. I una part de la ciutat creiem que ens toca fer aquest tipus de discurs si pretenem transformar la realitat. Per tant, jo t'accepto el dinar i l'únic que et demano és que no ens insultem. No, exacte, molt bé. Hola. Jo crec que... Sisplau, deixi parlar els altres, senyor. Gràcies. Com a seguidor del Barça t'ho he d'agrair. Doncs aquí hi ha una persona que està totalment d'acord amb el senyor Ernest Cañada, però sembla que no tinc tant poder com aquell senyor, perquè aquí és qüestió de poder. Com heu dit, i es nota, Artixoc i algú altre esteu treballant picant pedra, felicitats, molt interessants les iniciatives, i crec que podria ser una sortida important per plantejar un altre model de turisme, perquè el que hi ha actualment no és un sector turístic, és el que es mal anomena indústria turística. Així se li diu actualment. La indústria turística, i va guanyar una de pasta la indústria turística l'any passat. Impressionant. El que vull dir és que a més d'iniciatives així cal atacar altres iniciatives que copsen tot el turisme, com ara aquí al Raval el MACBA. Jo soc de la plataforma en contra de l'ampliació del MACBA,
que volen treure espai públic pagat per diner públic a la plaça Los Àngels. Són quasi 1.000 metres quadrats, ¿vale? I li donaran al MACBA, que el patronat, ¿vale? Està conformat per Ainhoa Grandes, que és d'un fons voltor, i altres 5 persones del patronat tenen fons voltor, hi ha 3 vinculats a la caixa del patronat, una Coca-Cola, i crec que dels 28 persones del patronat de la fundació El MACBA, de 28 hi ha 2 que estan vinculats a l'art. Els altres tenen mogollon de puestos de treball directius en empreses privades. D'on sortiran aquests diners de l'ampliació del MACBA? Dels diners públics. Qui guanyarà diners? El MACBA. El patronat pot dir, jo treballo gratis, i una merda, això us ho cobrareu per una altra banda. Aleshores, està molt bé les iniciatives, esteu picant pedra, és molt difícil, però és veritat que hem de començar també a atacar un model turístic que s'anomena indústria turística, que és molt, molt perniciós. No permetre-los pensar que aquesta és la riquesa de Barcelona. No. És un model molt perniciós per el barri. Sí, ja. Et pots presentar, per favor? Em dic Montserrat Forcades, del Fons de Teatre per Tothom, una entitat del Raval. Gràcies. Gràcies, Montse. Plataforma contra l'ampliació del MACBA, sisplau. D'acord, gràcies, Montse. També és una mica perillós posar en un mateix sac sector turístic o indústria turística, perquè passa com tot, no? Si comencem a estereotipar el sector, dintre del sector hi ha tots els restaurants, tots els hotels grans i petits, tots els que gestionen apartaments turístics, vull dir, hi ha una part que està potser molt de grans corporacions o de grans cadenes, però hi ha una altra part i també li diem turisme. Llavors, no estereotipem perquè llavors estem reproduint models dient tothom és d'una determinada forma, no? I el turisme és el que és molt variat i segons com el funcionem, segons com el visquem i segons com el desenvolupem, té un impacte o un altre. El que nosaltres estem aquí buscant és l'impacte positiu del turisme a la comunitat, en aquest cas, amb exemples clars i centrats en la proximitat. Llavors, en aquesta línia sí que m'agradaria molt sentir solucions, aportacions des de la taula i des del públic, perquè crec que és molt més ric el col·loqui que no les preguntes que jo tenia plantejades. Per tant, podeu fer més preguntes si voleu i si no jo també faig alguna pregunta. Perfecte. Hola, bon dia, em dic Pere Mariner, de la FAP, i voldria fer-vos 2 o 3 preguntes. Una d'elles és, clar, heu explicat unes experiències molt interessants, necessàries, etc., però clar, adreçades a un nicho molt petitó de població, no? Clar, pensar que això es pot extrapolar als 20 milions de turistes que venen a la ciutat, jo crec que no té cap sentit, no? Per tant, diguem, m'agradaria saber què opinen de... Clar, perquè algú ha dit, no, hem de pensar en un model turístic alternatiu. Sí, ja, però amb aquestes experiències com es fa aquesta transició, no? Com passem de la situació, diguem, no volguda, almenys per alguns sectors com el nostre, de veïnal, a una situació que, bueno, són experiències molt collonudes, però clar, adreçades tant de manera minoritària que no sabem, o per exemple, una pregunta molt concreta, els creueristes, doncs quina vinculació pot haver-hi entre els creueristes i qualsevol de les vostres ofertes? És que em sembla que no té cap sentit. Per tant, què opineu o què penseu que hauria de ser aquesta transició? Perquè potser sí que, com deia l'Ernest, cal regular i potser cal prohibir segons què. I la segona cosa que volia comentar també és que, clar, sempre el turisme i altres sectors donen peu a una opinió ideològica, no? I cadascú té la seva i cap mena de problema. Però després, com diu segons qui, hay los datos. I és molt important donar dades de les coses
quan es diuen o es fan afirmacions o quan es contradiuen o es fan contrainformacions. Si, per exemple, jo estic molt d'acord amb el que deia l'Ernest, perquè és una dada, o sigui, agafes l'anuari estadístic de l'Ajuntament de Barcelona i tu mires situació laboral, o sigui, mercat laboral, i el sector turístic està gairebé 40% per sota de la mitja d'ingressos de la resta de sectors. O sigui, són 35.000 euros, si no recordo malament, la mitja a Barcelona, i en canvi el sector turístic està sobre els 15.000. Doncs això són dades, una realitat. I això, doncs, quina és la conclusió d'aquesta dada? Que hem de donar-la per bona perquè és d'una entitat, diguem, reconeguda com l'Ajuntament, no? Pues que és el sector turístic el més precari. Punto. Això és una dada. Punto. I qui diu això diu, també com deia l'Ernest, el finançament del Consorci Turístic de Barcelona, que agafant el seu informe anual, que ho ha de fer-ho, doncs el 70% del seu finançament és públic. Evidentment hi ha finançament privat, només faltaria, perquè és una entitat pública o privada, però la dada que surt allà és una dada, la teniu disponible, tothom que la vulgui consultar, és que el 70%. Fa el 70% de la seva gestió en funció de les directrius polítiques de qui aporten aquest 70%, que són bàsicament l'Ajuntament i la Diputació. Bueno, això ja és una altra opinió, però la dada és que és el 70%, etc. Hi ha moltes altres dades que s'han comentat aquí, com el tema de les infraestructures i els creuers, que diria que aquests 3 milions de creueristes que venen a la ciutat, doncs quina oferta de turisme responsable, com deia el Jesús, no? Quin responsable, bueno, doncs, qui veu un creuerista, quin turisme responsable pot fer un creuerista? Pregunto, ho deixo, veient si algú en pot. Gràcies. Qui vol contestar a la taula? Una aportació molt ràpida, pel que deies. La pregunta seria si és viable el volum que tenim actualment de turisme a la ciutat. Llavors, potser la reflexió passa pel decreixement, no? És a dir, no estem dient que anem a assumir tot aquest volum de viatgers per part d'aquest model i seguir una miqueta la línia del que estàvem dient. I crec que ja el turisme ha aparegut com a problema per part de la ciutadania, no? És a dir, és una realitat que per molt de la ciutadania l'activitat turística en si, com deies tu, no? Per veïns i veïnes, és un problema actual, no? I ara no recordo quin és el baròmetre concret en el qual s'exposava que no sé si era el tercer o el sisè problema més important de la ciutat. Doncs jo crec que la voluntat no és generar una oferta que ens permeti assumir o redirigir el volum actual, sinó que segurament hi ha un context que implica que s'hagin de repensar les lògiques i després també hi ha una voluntat, el que jo crec que han sortit els temes com de replantejar el model turístic actual, redirigir una miqueta, repensar una miqueta fins on ha d'estar el límit d'aquesta activitat, promoure un decreixement com a solució, no? I abans parlàvem de models productius, doncs potser és que no ha de tindre aquest pes en el marc de l'economia de la ciutat, l'activitat turística, no? Vull dir que així ràpid, vull dir, de manera molt, molt intuïtiva, no? Algú més vol comentar? Sí, jo crec que és important fer la reflexió de que moltes vegades la gent pot pensar que les nostres iniciatives són cap a públics minoritaris, però hem de fer aquest canvi de mirada i jo crec que realment estem parlant de la ciutadania de Barcelona on viuen 1.800.000 persones, doncs potser per totes no, però per gran part de la gent, per famílies, per escoles, tot el sector educatiu, també el tercer sector o el sector de l'economia social i solidària, que cada vegada és més gran, doncs jo crec que és el públic ideal per les nostres iniciatives. Llavors no... Però bueno, sí que és veritat que hem d'intentar fer aquest canvi de mirada entre tots i totes, no? I també, doncs, bueno, i poder apropar-nos a públics, doncs, no sé, de més propers, Portugal, Itàlia, França... Però evidentment no, doncs anar més enllà dels creueristes que no ajuden res a la ciutadania local de la ciutat. Deixeu-me que us expliqui que també en el marc del projecte Vincles per un turisme sostenible, que aquí és una de les claus, els vincles, sense deixar ningú a fora, perquè tenim un mar de, per exemple, hotels, com l'Hostal Grau, que esteu aquí, i molts hotels que estan participant en aquest projecte que tenen moltes ganes d'involucrar-se i que ens estan donant molt suport també, amb tots els temes d'ocupació inclusiva, amb tots els temes de l'acció social vinculada al barri, amb el tema de donar suport també a aquestes experiències. És a dir, aquí no es tracta
Es tracta de crear vincles, no? I de buscar aquestes mirades complementàries per al final. I sobre dades científiques presentarem a la propera jornada d'interàmbits, que venen tots els actors de l'ecosistema turístic al desembre a la parròquia del Carme, que he vist a la RAT, que ens deixes la parròquia, que serà superxulo, a la parròquia ho farem, els resultats d'una enquesta sobre la percepció del turisme pel veïnat, des del veïnat del Raval. Tenim ja 120 o 110 respostes i està com molt 50-50 les percepcions, és a dir, que és molt, no? I això que és l'hem volgut allargar perquè fos després de la temporada turística, justament, la recollida de dades, i teniu el QR aquí perquè si viviu i treballeu al Raval ens agradaria que ens ajudéssiu a recollir més respostes. I també miro a la Montse, no sé si l'has fet a Montse, aquesta enquesta. Vale. Pues està molt 50-50, amb la qual cosa aquí tindrem una dada científica sabrem qui dels que viuen al Raval què pensen i dels que treballen al Raval què pensen. I d'aquesta manera podrem explicar-vos quina és la percepció que tenen del turisme i també els fem propostes de com podem millorar aquesta activitat. Una mica aquesta és la idea. Respecte als salaris, deixa'm fer un petit apunt i tu em corregeixes perquè tu ets el que coneixes més que ningú en aquest tema. Les dades van agregades amb el sector de la restauració. Els nivells de salaris en el sector hoteler, per exemple, són molt diferents als nivells de salaris a la restauració, igual que les condicions laborals. Ja seria hora que féssim dos convenis separats. Igual que hostaleria i hoteleria i allotjament turístic no és el mateix. Llavors estaria superbé fer aquesta distinció perquè si no, el que és la retribució en un món que jo conec bastant bé, que és l'hoteler, és A, i el que és la restauració és B. I en la restauració també està el sector turístic i moltes famílies, moltes persones són petits restaurants, ja ho sabeu, a nivell de barri i estan en aquestes estadístiques també. No sé si m'has de corregir això, m'ho dius. És que si m'ho demanes ho he de fer. Sí, fes-ho perquè no em vull equivocar i no vull donar una dada que no és. És a dir, convenis separats els hi ha. Altra cosa és com juntem les dades. I és veritat que la dada que tenim habitualment junta hostaleria i restauració. Quan mirem hostaleria i veiem els salaris en els hotels, tampoc estem comptant una part molt important de les plantilles externalitzades que no estan en els convenis d'hostaleria, sinó que estan en convenis abans d'empresa, per empreses multiserveis, i ara, des de l'última reforma, amb convenis, per exemple, de neteja amb salaris molt més baixos. I la reforma laboral tampoc ha aconseguit equiparar que totes les persones externalitzades estiguin dintre del conveni d'hostaleria. Per tant, si tu ho corregeixes, jo també t'he de corregir en aquest punt. És a dir, l'hostaleria, les dades que es donen sobre salaris en hostaleria tenen un biaix que tira cap a baix als restaurants i bars, però també no s'està considerant tota una part de les plantilles que estan externalitzades i que són moltes i que segueixen estant-ho. I aquí tenim un drama. És a dir, les treballadores externalitzades estan cobrant com a mínim un 40% menys dels salaris de les contractades directament amb el salari que marca el conveni d'hostaleria. Per tant, aquí la dada que sí que ens importa és que el conjunt del sector està generant baixes condicions laborals. I només una cosa, parèntesi, la dada no és ciència, la dada és una construcció social. Ciència és una metodologia de treball, que després ho expressem en formes de dades o en altres formes és una altra cosa. És a dir, no ens creiem ara que només quan fem la dada és quan tenim la raó. No, les dades són construccions socials que ens permeten aproximar-nos a la realitat i aquestes les podem construir de maneres diferents. Anem ja fora de temps. M'agradaria que amb una frase diguéssiu què us agradaria que el públic s'emportés d'aquesta trobada d'avui. Una frase a cadascú us demanaria. El flyer, diu. Emporteu-vos el meu flyer, ¿vale? Sobretot, no us sortiu d'aquí sense ell. Nosotros os esperamos para que participéis y juntos hagamos este proyecto sostenible, el Autèntic Raval. O sea que estáis todos invitados a participar. Jo diria reflexió. Jo crec que hem generat un espai de reflexió interessant, no? I és interessant tenir aquestes mirades i poder compartir i generar diàlegs. O sigui que jo em quedo amb aquesta reflexió compartida entre tots.
Jo em quedo amb la necessitat d'una aposta. És l'aposta per un sector que tingui la capacitat de generar un turisme de proximitat pensant per la majoria de la gent que vivim en aquest país. Sí, no, potser la idea de que les institucions públiques, no, també poden ser espais de trobada i espais el més oberts possibles, que hi ha gent que estem treballant perquè això passi. Que és possible un altre model de turisme on s'aposti per l'economia social i solidària, però que evidentment necessitem el recolzament del sector públic, privat i de tota la ciutadania. Que bé, moltíssimes gràcies. Deixeu-me fer una petita cunya publicitària, també. En el marc del projecte us convidem a participar el dia 15 i el dia 1 de desembre. Fem una ruta per les entitats del Raval i convidem a tots els actors de l'ecosistema turístic, però a tots vosaltres, obvi també, a conèixer entitats que fan realment una tasca molt important aquí al Raval i que ens explicaran de primera mà com la fan i com ens podem involucrar i quins són els projectes que fan. És com un regal de Nadal que volem fer especialment a aquest ecosistema turístic per compartir amb els seus equips, perquè connectin amb aquesta realitat i amb les diferents associacions que tenen un pes específic molt important al Raval i fan una labor molt crucial. Doncs res més, moltíssimes gràcies a tots per ser aquí, moltíssimes gràcies a la Filmoteca, moltíssimes gràcies a vosaltres per les vostres aportacions i per la vostra presència. Fins aviat. Gràcies.